I els carrers de la Democràcia i d'Edison també tenen afectacions de trànsit. Fins al proper mes de juny s'estan convertint les vies en plataforma única. També se soterraran les línies elèctriques i s'instal·larà un nou enllumenat. A partir del mes d'abril començarà la segona fase que afectarà el carrer de Vehils.